Hola, amics. Avui us explicaré el conte de Marta 3. No. Hola, amics. Avui us explicaré el conte de Marta 3. No, ja que estáis per sempre que estic a fer cridant. Mireu. Marta el 3. No. Hola, em dic No. Sempre em porto molt bé. Em porto tan bé que la meva família sempre està cridant el meu nom. Els ajudo a arribar tot arreu més ràpid. No! Tasto el menjar abans que ells, per assegurar-me que no estigui dolent. No! Els ajudo a buscar tresors al jardí. No! Em poso guapo per a ells. No! Els escalfo als llits abans que vagin a dormir. No! Els endreço als diaris. No! I quan tinc gana, jo soleta em busco el menjar. No! Els ajudo també a la bugada. No! Penso que m'estimen moltíssim. No, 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 no! Jo també els estimo molt. Només hi ha una cosa que no entenc. Per què em van comprar el collaret en el nom equivocat? Floc. Espero que us hagi agradat. O que em donareu un like i us subscriurem al meu canal. No!